Associacions animalistes i protectores coincideixen, el fons és bo, però fallen les formes. La paperassa, diuen, sempre fa por i temen que limitar el nombre de mascotes a 3 en un pis i a 5 en habitatges unifamiliars fomenti l'abandonament o directament freni les adopcions o acollides. És una labor molt necessària, tant per les entitats protectores, per refugis i per la pròpia canera municipal. A lo mejor una persona que no le gustan demasiado los animales, tienes un vecino que no le agradan demasiado, ahora va a ser como la gota que ha colmado el vaso para que diga, oye, pues ahora voy a aprovechar y voy a denunciar a mi vecino, va a generar, yo creo, más conflicto entre vecinos, ¿no? No s'ha de focalitzar, diuen, el problema en la quantitat, sinó en la qualitat. És per això que demanen una normativa més individualitzada, canviar prohibició per educació. Tenir un carnet, com si fos el carnet de conduir per punts, on tu poguessis demostrar la teva valia com a propietari i que escà hagués de passar una sèrie de revisions, com si fos un cotxe, talment, i que ell demostrés que està bé i tu que estàs bé com a propietari o que ets un bon propietari. Clar, si fas una cosa d'aquestes, el que vas és a individualitzar la norma. També clamen més control damunt les vacunes i els xips. Hay muchos perros que entran en Sonreu sin chip. No se entiende si un veterinario no puede atender un perro que no tenga chip. Des de l'Ajuntament insisteixen, però, que l'objectiu de l'ordenança és fomentar les adopcions i reduir el nombre de sacrificis alhora que es garanteix el benestar animal. Nosaltres sabem que la majoria de gent que té animals els té amb ganes i els cuida i se'ls estima, però hi ha altres situacions més complexes allà on necessitem instruments per poder-hi abarcar. De fet, assegura Trujol, normatives similars s'apliquen ja a una dotzena de ciutats espanyoles.